El Molins de Rei Club de Futbol va golejar en l'última jornada de Lliga i haurà d'esperar al final del partit entre l'Atlètic Incresa i el Torrelles, suspès en el minut 52 amb 0-2 a favor dels torrellencs, per saber si promociona. Amb empat a punts entre Torrelles i Molins, però amb el gol a baratge a favor dels primers, si els del barri del Canal empaten o guanyen en els minuts que falten, el Molins promocionarà. Si el Torrelles aconsegueix mantenir el resultat, els homes de Joan García continuaran una temporada més a tercera catalana. A Viladecans, els molinencs van guanyar amb comoditat contra el sector montserratina. Guillem de Mar Ramon va fer el primer gol rematant de cap una jugada a pilota aturada. Sobre el minut 30, el mateix Guillem va fer el 0-2, aprofitant una pilota morta en una falta lateral. Tot i que el sector montserratina va portar la iniciativa, es va arribar a la mitja part amb avantatge molinenca. A la segona, el Molins de Rei Club de Futbol es va mostrar molt resolutiu i va ampliar la diferència. El màxim golejador molinenc, Àlex Agudo, va signar un hat-trick. El primer dels seus gols va ser una contra aprofitant una passada de la mort de Carles Capella. Amb el partit ja sentenciat, Agudo va fer el 0-4 amb una rematada de cap. Ja a les acaballes del partit, el davanter molinenc, sense pietat de la defensa rival, va fer el cinquè. Així, amb una golejada, va tancar la temporada al Molins de Rei Club de Futbol. Ara esperarà un miracle en els minuts ajornats al Ricard Ginebreda.